Hola, sóc en Joan Sánchez, treballo al Mercat de l'Estel. Avui us parlaria de la jalea real, un producte que fabriquen les abelles. És una pasta de color cremós, d'un sabor entre àcid i amarg, que amb l'arna, allà on estan les faldilles, aquelles panels que es veuen, aquest producte només està en una o dos, com a molt tres faldilles d'aquelles. És un aliment especial, és un aliment que pels aminoàcids que té i per les coses que té, pues, ens fa augmentar les defenses, ens fa augmentar el to vital. Es podia prendre sempre, no té cap problema. Però, clar, però l'ideal és en èpoques així, que tu ja notes que necessites una miqueta d'empenta. Un adult amb 500 mil·lígrams de jalea real al dia té prou. Podries prendre la que volguessis. I la prendríem posant-la a la boca, sota la llengua, un minut, perquè aquí, sota la llengua, absorbim moltes més coses que no passa aquí. Quan prens un suplement, com en aquest cas la jalea real, no has de notar res especial. Estàs prenent un aliment que pots comprar al mercat. El que sí que has de donar compte, quan mires enrere, passa els dies, de que, ui, estic bé, faig la feina i estic al 100%. El 110%, impossible, això no pot ser. Com a molt, el 100%.